Ahir vaig veure la neboda que estava mirant la cavalcada. I dic adiós, ja. I jo a ell no el veig. El cunyat jo no el veig. La xiqueta, la filla, estava ahir, que l'han operat. Ja la nostra no tenia ganes de així, però vaig així de veure-la. Jo dic, i ja, i se n'anaren a la neboda, me deixar sola, estava en la caïda, dic, pues bueno, si me va de sola és que me l'acompanyà. Se n'anaren, com una volta passa la Cervantes, que era un estant, pues aquella se n'anà. Bueno, total, que jo no li pregunté ni li digui res a la